Vale, Sí. pues sí, el que ens agradaria és que ens contares un poc com han anat les negociacions amb Conselleria, què és el que ens han presentat. Bé, ens han presentat una proposta de preacord que deixava fora ja d'entrada el tema retributiu, val? I la resta de temes sí que hem de parlar de ràtios, de burocràcia, d'infraestructures, d'atenció a l'educació inclusiva, també del valencià i de formació professional. Això és un poc la proposta que ens han posat damunt de la taula. De tots els punts, nosaltres el que hem vist les mesures que més s'apropen al que estem demanant nosaltres és en el tema de reducció de la burocràcia. Però en la resta de temes falta moltíssima més concreció, perquè a més en la majoria de les propostes que ens han traslladat és simplement coses que ja estan fent, per tant tampoc és un... No hem vist que hagin recollit les propostes que nosaltres hem fet a la Conselleria estos mesos darrere. Pot ser que estiguen fent-lo tan lento, no? Com intentant allargar la situació per tema de desgaste, suposem, com només tractar un dels punts cada volta que se sentem? No, home, ara mateix hem aconseguit que per primera vegada posen negre sobre blanc en pràcticament tots els temes. Sí que ens han dit, després de forçar-ho en la negociació, que sí que introduiran el tema retributiu per a la mesa que tenim dilluns, que continuarem negociant. I bueno, per primera vegada sí que tenim això, un document amb mesures incompletes, evidentment, però que estan ahí. I a partir d'ara no s'ha tancat la negociació, la consellera mateixa ens convoca a una pròxima reunió el dilluns. Per tant, també està posant de manifest que se veu obligada, òbviament, a sentar-se a negociar, perquè la pressió que està rebent, gràcies a tota la mobilització que estem portant aquest curs, i especialment en aquesta vaga indefinida, gràcies a les milers de persones que estan en els carrers aquests dies, hem aconseguit que se senten a negociar. Que estan jugant una mica també, ara fem aquestes propostes que són insuficients i que hem de mantenir aquesta pressió. Demà tenim una oportunitat magnífica en la manifestació que tenim a València, que serà massiva, i dilluns hem de continuar la pressió, perquè és l'única manera que es boquem en aquesta conselleria per a sentar-se a negociar. I esperem a veure si el dilluns la conselleria va ampliant un poc les mesures, va ampliant les mesures de manera que puga satisfer aquestes reivindicacions del conjunt del professorat. Marc, y una pregunta. ¿Cuál es la actitud por parte de Consellería con respecto a las negociaciones? ¿Realmente están abiertos a...? Quiero decir, parece que ahora, según comentas, sí que han puesto negro sobre blanco, pero hasta ahora han tenido voluntad de negociar. Es que está claro a nivel cifras, está claro cuando comentáis todas estas cosas, pero también tenemos mucha curiosidad de saber cómo son estas negociaciones, cómo es estar de tú a tú con esta gente y cómo es a nivel humano todo esto. Bueno, hem estat al voltant de, crec que són 4 hores o 4 hores i mitja, val? A mi personalment m'han sobrat segurament el 90% de les intervencions de la conselleria, perquè s'han passat bàsicament totes les seues intervencions a defensar la seva política, no? Estos anys, a defensar la seva política estos anys i a confrontar-la amb la del botànic, no? que és una qüestió que porten temps dient-nos, no? Que si amb el botànic no havien fet això, que si no sé què, no sé quantos. I és curiós perquè ahir el president Pérez Llorca i avui també la consellera en la seva primera intervenció ha dit que hem de deixar la política a banda. I al final ens hem enfadat una mica i els hem dit disculpeu, però és que no pareu de fer vosaltres mítings, esteu fent mítings de defensar la vostra gestió, de totes les mesures que heu fet en cada departament, en cada direcció general, no sé què, però jo no vull parlar de lo que heu fet i de confrontar amb el botànic. Jo el que vull és parlar de retribucions, de ràtios, d'infraestructures. La política l'esteu fent vosaltres, no?
I hem estat... Entonces, molt Marc, l'actitud és hostil, és conciliadora... No, perquè, a veure, ells van sempre a la defensiva, sempre han anat a la defensiva. Al final, arran de les nostres intervencions, de dir, mira, xiquets, ja s'ha acabat això, ¿vale? O sigui, anem en sèrio, així hi ha milers de persones a la porta, hem tingut un seguiment molt fort i tal, i el que volem parlar és d'això. Quan vulgueu que parlem d'això i d'això, mos crideu, però deixeu ja de fer política vosaltres. I a partir d'ahir ja han canviat una mica d'actitud també, i s'han mostrat més conciliadors. I és quan ens han dit, no, dilluns continuarem negociant, fer unes propostes, fer unos tal, per a veure si arribem a un acord, vull dir, que ells van iniciar política de víctimes, per dir-ho així, de posició defensiva, però crec que li han pegat un poc la volta a aquesta qüestió, no? I per tant, pues és el que dèiem, la via no pareix que no estigui tancada, s'han mostrat receptius a que li fem contrapropostes, quan ja les nostres propostes les tenen damunt de la taula de fa temps, i tot això. Però bueno, al final jo crec que estan un poc entre l'espasa i la paret, efectivament, la pressió és molt forta contra ells i bueno, esperem, ja dic, a veure si aquesta negociació finalment és real i efectiva i aconseguim aquestes mesures. També diré una cosa, vull dir que tot no ho tancarem el dilluns, perquè n'hi ha temes que s'han d'obrir negociacions, vull dir, s'ha de continuar negociant, perquè rebaixar les ràtios no és una cosa que se fa en un curs o el tema d'infraestructures no és una qüestió de el dilluns que ens diguen la llista de centres que s'han de rehabilitar i ja està, no? Vull dir que això és una carrera de fons. És una feina titànica, no? Jo crec que estan com... Sí. Ho tenim molt clar, tot el món que estem en educació, que és una feina molt gran, no va de que ens diguen vos pugeu tant el salari, no? N'hi ha que arreglar el sistema, no? Quasi al complet. I des de moltes bandes, no? Les reivindicacions són molt plurals, són moltes, però perquè hi ha moltes parts que arreglar també, no? I jo crec que per lo que dius de que tot és política, o sea, el professorat té clar que les ràtios són política, el tindre una bona inclusió ho és, no? Com per part del professorat com dels sindicats, nosaltres estem a fer feina, no? Hi ha un interès real perquè el sistema funcioni millor. Clar. Sí, no, evidentment l'educació és política, està claríssim, no? Però clar, ells refereixen a la política en un altre sentit. I al final el tema és que això, que no, ells juguen a marejar, no? A marejar i a intentar desviar l'atenció i això, el que estaves dient tu, això és una carrera de fons, estem parlant de canviar el sistema educatiu de dalt a baix pràcticament, no? I això, per exemple, un altre exemple, el tema de la llengua no és una qüestió que se resol el dilluns. Nosaltres el que estem demanant és una nova llei i una nova llei implica sentar-se a negociar una nova llei. I clar, el que passa és que hem de tindre és lligat un compromís que quan ens sentem a negociar cada un dels temes més en profunditat, que tinguem un compromís de que anirem en una línia en concret i cap a un objectiu en concret, val? I a partir d'ahir ja és qüestió de si accepten aquest marc de negociació, doncs ahí estarem nosaltres també. D'acord, i ja per acabar, només una cosa, quines perspectives veus en tota aquesta negociació? Creus que n'hi ha signes que ens permeten ser optimistes respecte a aquestes negociacions i a l'evolució d'aquest conflicte? I en quins terminis? Creus que això pot ser una carrera molt de fons o creus que Conselleria té interès per accelerar les coses i que acaben el més aviat possible? A veure, n'hi ha alguns temes que sí que seran un poc més ràpids. Per exemple, el tema salarial. El tema salarial simplement és acordar tal quantitat en X temps. Vull dir, nosaltres tampoc anem a demanar-los que tot el que demanem s'estiga aplicant l'1 de setembre del 2026, perquè som conscients que és complicat. És un esforç pressupostari i igual que vam acordar un acord de plantilles en 2 cursos, per aplicar-lo en 2 cursos, evidentment el tema salarial entenem també que podem anar dosificant-lo en 2 cursos segurament, en 2 anys, això no n'hi hauria massa problema, però quantitats que siguin raonables, no el que ens han oferit fins ara. Aquest tema és un poc més ràpid, entenem nosaltres
d'aconseguir. Després n'hi ha altres temes que ja dic, és més carrera de fons. I bueno, a la pregunta de si veig que... Jo crec que aconseguirem coses, no el 100% del que demanem, això jo crec que en cap negociació en la història hem aconseguit el 100% del que demanem, però sí que aconseguirem coses, no? I falta veure el dilluns quan tornem a la mesa i es posen també negre sobre blanc les qüestions que nosaltres considerem indispensables per a tirar endavant, doncs també com reaccionen, no? El millor que podem fer aleshores és anar a la manifestació demà, no? És el que volem... No, això per suposat. O sigui, el que no podem ara és afluixar en la mobilització i molt menys demà. Demà tot el món ha de vindre a València. No és, a veure, nosaltres som els que pensem que el millor binomi per a negociar és negociació i mobilització. Vull dir, i això és molt important mantenir el màxim temps possible. Per tant, dilluns també, encara no tenim la convocatòria, però també convocarem concentracions a la porta de Conselleria. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Des d'ací anirem, qualsevol missatge que ens doneu, nosaltres ho passarem a la ràdio, tenim programa demà de vespre també, i si no, per l'Instagram o per on sigui, ho farem arribar a tot el professorat. Moltes gràcies, Marc. A vosaltres. Una salutació de Ràdio Vaga. Adéu.